dia. Primer de tot, pues, gràcies al Joan Galliano per donar-me l'oportunitat de presentar aquesta taula rodona amb aquests dos ponents sobre el nou reglament de protecció de dades, la seva adaptació al sistema penitenciari i després parlar sobre el concepte d'expedient de l'intern. No? Tenim l'oportunitat i de tenir dos ponents molt experts en la matèria. Un és el Carles Sant José Amat, que és cap de l'àrea d'inspecció de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, i després l'Ismael Carmona Vallejo, que és el delegat, el nou delegat de Protecció de Dades del Departament de Justícia, que bueno, el coneixeu perquè està en el gabinet tècnic. Bé, primer de tot, volia fer una petita introducció a les ponències que desenvoluparan els ponents, i és sobre el nou reglament i després a l'expedient de l'intern. No? Com ja sabeu, doncs el nou reglament va entrar en vigor al maig i en principi doncs, és una normativa d'obligat compliment i que tot el que en principi estigui en contra de les legislacions, no?, nacionals dels estats membres, en contra del que disposa el reglament, doncs haurà d'adaptar com la nostra normativa actual. Els punts més importants, potser des del punt de vista crec de l'adaptació a la legislació penitenciària, poden ser doncs, per exemple, doncs, tot el tema de l'ampliació de drets i obligacions, no?, tant de les persones com les entitats que intervenen en la protecció de dades. Després, tot el tema de la privacitat dels procediments i la seguretat de la informació, que és tan important en la nostra administració. No? Vull dir, s'haurà de revisar tot això en profunditat. Després doncs, tot el tema de l'ampliació dels drets, no?, que abans eren uns i ara s'han ampliat, com per exemple doncs, tot el tema d'accés, rectificació, supressió de dades, a l'oblit. Què vol dir oblit en la nostra, per exemple, en la nostra administració penitenciària? L'intern podrà demanar a l'oblit de les dades? Això que representa? La limitació, la portabilitat i l'oposició. Com veieu, doncs, uns drets bastant amplis. I després doncs, el tema important de l'expedient de l'intern, no?, el concepte. L'expedient de l'intern doncs, té una característica complexa, no?, perquè no només és l'expedient en paper que es continua gestionant en els centres penitenciaris, sinó l'expedient a través del sistema informàtic que és el SIFC, és el Sistema d'Informació Penitenciària Català. Bé, aquest expedient doncs, té unes característiques, no només és un expedient administratiu que estaria regulat per la normativa administrativa en la llei 39 del 2015, sinó que és un expedient d'execució penal, no?, que està integrat per diversos processos, tant de processos de rehabilitació i de reinserció com processos de penitenciaris o de vida a la presó, com processos d'execució penal per fer complir totes les resolucions judicials, no?, de sentències i resolucions judicials tant de penats, mesures penals, mesures de seguretat o bé les situacions processals de presó preventiva. No? Bé, aquest expedient en paper actualment és de conservació permanent. Va haver una resolució de la Comissió d'Avaluació del Departament de Cultura que li va donar aquesta categoria de conservació permanent en base també a una normativa antiga que havia en el reglament penitenciari del 81. Es deia que quan un intern ingressava a la presó se li obria un expedient i si tornava a entrar a una presó després de ser escarcel·lat, no s'hauria de tornar a obrir un expedient, sinó que s'havia de continuar la gestió amb l'expedient inicial. No? Per tant, aquest expedient sempre portava la vida de penitenciària de la persona. No? Sí que és veritat que en el reglament del 96, el reglament penitenciari del 96, aquesta característica va desaparèixer. Per tant, ens haurem de plantejar
si hem de modificar doncs, aquesta característica de conservació permanent. No? Són bueno, qüestions que plantejo, que suposo que amb la intervenció dels ponents doncs, podrem esbrinar una mica doncs, les solucions. Vinga, moltes gràcies. Bueno, bon dia i gràcies per haver-me convidat, gràcies Jacqueline, gràcies Joan i gràcies Ismael per compartir, és un plaer per mi compartir taula amb l'Ismael que ara més serà l'interlocutor perquè una de les feines que tenen els delegats de protecció de dades és ser interlocutors de l'autoritat de control. Per tant, és qui rebrà, no?, quan hi hagi una queixa, com sabeu hi ha queixes d'interns i d'altres àmbits doncs, i nosaltres hem d'intervenir, ens dirigirem a l'Ismael. Jo intentaré fer unes pinzellades generals del que teniu en tema de protecció de dades, que no és fàcil de gestionar i a més en el vostre àmbit justament ho tenim especialment complicat, perquè clar, normalment aquests dies estem explicant molt el nou reglament de protecció de dades, però és que vosaltres teniu, la situació és el nou reglament de protecció de dades, la directiva que va anar de la mà del nou reglament de l'any 2016, que és l'àmbit policial, judicial, d'execució de condemnes, com és l'àmbit penitenciari. Per tant, heu de confluir l'aplicació de la directiva que no ha estat transposada, perquè tot això ens ho complica el fet que el legislador espanyol no ha fet els deures, perquè fa dos anys que està publicat, que estan publicades aquestes normes i ni tenim nova LOPD que s'havia d'haver aprovat ja en teoria el 25 de maig, ni tenim la llei que ha de transposar la directiva per a l'àmbit específic policial, judicial, és a dir, tot el tema penal. Per tant, la cosa es complica. Però és evident que les normes s'han d'aplicar i vosaltres en el vostre àmbit entenc que heu d'aplicar directament o bé el reglament o bé la directiva en allò que es pugui tenir un efecte directe. Què és això del dret a la protecció de dades? Doncs hem de tenir molt clar que és un dret fonamental. Estem parlant d'un dret fonamental que penja del 18.4 de la Constitució, tot i que no està reconegut com a tal, allà no parla de reconeix el dret a la protecció de dades de caràcter personal, això està reconegut en normes més modernes, diríem, a nivell europeu, etc. etc. Segurament si algun dia a les noves constitucions doncs sí que es reconeixerà com a tal, però el que diu la llei és que la llei limitarà a l'ús de la informàtica per garantir l'honor, la intimitat personal i familiar dels ciutadans i el ple exercici dels seus drets. Aquest precepte, aquest article 18.4 de la Constitució, és el que ha portat a reconèixer que la Constitució consagra aquest dret com a dret fonamental i per això les lleis que el regulen com a llei orgànica. La llei que teníem fins al 25 de maig vigent a Espanya era la LOPD, que ara no és que estigui derogada, sinó que està desplaçada per aquest conjunt de normes que venen d'Europa, el reglament i la directiva, però no vol dir que ja no l'haguem de mirar, perquè en tot allò, com deia la Jacqueline, en tot allò que no contradigui la normativa europea, doncs s'hauria d'aplicar. Em centraré en el que són les novetats o aspectes més importants del reglament i la directiva, que entenc que us poden afectar més. D'entrada, que quedi clar que aquestes normes s'apliquen a qualsevol tipus de tractament de dades personals, ja sigui totalment o parcialment automatitzat, és a dir, sempre que tinguem algun suport automatitzat s'ha d'aplicar, i també aquelles dades o aquells suports que tinguem no automatitzats però que estan destinades a incloure's a un fitxer, que un fitxer, una de les novetats que suposo sabeu és que, o si no us ho explico, ara ja no cal declarar fitxers com es feia fins ara, hi havia un registre, l'autoritat que controlava tots els fitxers que s'havien d'aprovar, o sigui de reclusos, sigui de personal, sigui del que sigui, ja no cal això, però la idea de fitxer la seguim tenint. És a dir, sempre que tinguem un conjunt estructurat de dades personals, sigui dels reclusos, que hi ha els seus sistemes d'informació on hi ha les dades allà, sigui del personal, sigui de clients, de qualsevol organització, tindrem un fitxer. Per tant, la idea de fitxer no desapareix, tot i que hem de posar més l'accent en el tema del tractament. El reglament posa l'accent en que el que fem és
tractar dades personals i ara veurem això de què és un tractament. Però sapiguem què és una dada personal, perquè de vegades no tothom té clar què és una dada personal. Hi ha gent que es pensa que no, hi ha dades personals que no tenen aquesta... que no cal protegir, perquè el nom i cognoms d'una persona o saber on treballa, hi ha gent que es pensa que això no és una dada personal. I sí que és una dada personal. Qualsevol informació vinculada a una persona identificada o identificable és una dada personal. Això no vol dir que no es pugui tractar aquesta dada o que no es pugui divulgar en segons quines circumstàncies. Hi ha diferents nivells de protecció, les administracions podem fer determinades coses sense consentiment, però dada personal que quedi molt clar que és aquesta idea de qualsevol informació, qualsevol aspecte vinculat a una persona que puguem identificar o que estigui directament identificada. I quan parlem de tractament és qualsevol operació que fem amb aquelles dades personals. Una simple consulta en l'expedient penitenciari, una publicació a un espai determinat, una remissió d'una informació a un jutjat, això són tractaments de dades personals, que no vull dir que no es puguin fer, simplement dic que són tractaments que queden sotmesos a la normativa de protecció de dades. Inclús si algun dia suprimim aquests expedients penitenciaris, si algun dia se suprimeixen les dades personals, això és un tractament també, que per tant caldria fer amb totes les garanties. El reglament europeu introdueix i la directiva introdueix conceptes nous que fins ara se'n parlava però no estaven previstos, per exemple el tema dels perfilats, elaboració de perfils, sabeu que un dels temes de la informàtica és aquests seguiments que es poden fer, sabeu que Google, Amazon i companyia sap moltes coses de nosaltres, de fet una persona molt implicada en aquestes companyies en una xerrada que va fer inclús va dir no només sabem on esteu i sabem on heu estat, sinó que sabem més o menys el que esteu pensant. O sigui, imagineu-vos si saben de nosaltres. Doncs una de les coses que es poden fer amb aquesta acumulació ingent de dades és el tema de fer perfils, prediccions, predeterminar aspectes de la personalitat, analitzar rendiments, etcètera, etcètera. Una altra cosa que crec que és important en el vostre àmbit, ara amb l'Ismael en parlàvem una mica, un concepte que introdueix el reglament és el tema de la pseudonimització. Segurament heu sentit parlar de l'anonimització, que és quan es trenca el vincle entre informació i persona, és a dir, quan estem dient que, per exemple, publiquem una sentència de manera anonimitzada, com el cas de la manada, que dius sí, sí, es publica anonimitzada però no es té en compte que poses el CCV, el codi segur de verificació i qualsevol persona que vegi el número pot accedir. Això és una mala anonimització, vaja, mala, que no serveix de res. Però quan anonimitzem dades, que vol dir trenquem de veritat el vincle entre la informació, el que cobra una persona i el nom de la persona de manera que ja és irreversible, no es pot vincular, parlem de dades dissociades o anonimitzades. Però hi ha aquest concepte nou de la pseudonimització, que és quan a una informació vinculada a una persona, en lloc del nom i cognoms, en lloc del DNI, li poses un codi, un número, com els funcionaris de presons, no? Oi que els funcionaris de presons no van amb el nom i cognoms per allà? Van amb un codi d'identificador. Doncs això és una mena de pseudonimització, perquè està, diríem, protegint, el que es persegueix és, els policies, etcètera, el que es persegueix és protegir la identitat d'aquella persona. Doncs el reglament potencia molt aquesta idea de tractament de dades pseudonimitzades. I ve a dir, sempre que puguis fer el tractament que necessites per conservar una informació, per investigar, per fer temes estadístics, si ho pots fer de manera pseudonimitzada, és a dir, sense saber el nom i cognoms de les persones, fes-ho així, atribuint codis, com quan es fa quan es corregeixen exàmens d'opositors, que el que corregeix l'examen no sap de qui està corregint, sap que és un codi però no sap de qui està parlant. Doncs aquesta és la idea de la pseudonimització. Més conceptes que heu de tenir clars. Un paper clau el té el responsable del tractament. El responsable del tractament és aquella persona o òrgan, en el nostre cas, que decideix sobre les finalitats i els mitjans de tractament. És a dir, és aquell organisme, aquell organisme administratiu, aquella persona
que decideix per què hem de tenir aquestes dades, per què les hem de recollir i amb quines finalitats. En l'àmbit de l'administració moltes vegades això ens ve atribuït per la normativa aplicable, oi? Ja ens diu quines competències hem d'exercir i ja determina qui és el responsable d'aquest tractament. Pot ser un alcalde o un ajuntament, pot ser un director general en determinats casos, etc. etc. I al costat del responsable del tractament tenim una figura que és l'encarregat del tractament, que és aquella persona o empresa que tracta dades per compte del responsable. Segurament que en l'àmbit penitenciari hi ha empreses que per fer la seva feina, la seva funció, han d'accedir a dades personals que té la Direcció General de Serveis Penitenciaris, que té el responsable del tractament, i per tant aquí cal formalitzar un contracte, el responsable ha de fer de responsable i dir-li a l'encarregat, donar-li les instruccions de com ha de tractar les dades, etc. etc. Vale? Després, hi ha un tema del reglament i la directiva que preveu una sèrie de principis a tenir en compte que són com unes pautes que hem de respectar sempre que tractem dades personals. Per exemple, comença dient el principi de licitud i lleialtat. Licitud vol dir que només podem tractar dades si tenim una base jurídica que ens permet fer aquest tractament, sigui el consentiment, sigui perquè estem exercint unes potestats públiques, etc. etc. També s'afegeix aquí com a principi el tema de la transparència. El reglament posa molt l'accent en el fet de que quan tractem dades hem de ser transparents de cara a l'afectat, de cara a l'interessat. Hem de tenir clar que encara que a les presons tinguem els expedients penitenciaris i és una competència administrativa que exerceix cada entitat, cada organisme, el titular de les dades, el titular d'aquella informació és la persona afectada. La idea de la protecció de dades és aquesta. La persona, l'interessat, és l'amo d'aquella, de la seva informació. Altra cosa és que la presó on estigui el reclús l'ha de tenir, té una capacitat de gestionar-la, de conservar-la, d'emmagatzemar-la, de fer determinats usos, una cosa són els usos que li pot donar, però la idea de la protecció de dades és que la persona interessada en tot moment és l'amo en el sentit de que ha de saber què es fa amb aquella informació. No dic que hagi de consentir i autoritzar, però dic la capacitat de control vol dir això, en tot moment ha de saber la persona què es farà amb les seves dades. I per això quan donem les dades a través d'un formulari internet o en paper, hi ha aquelles clàusules que ens informen, no?, de què es farà, a qui es comunicarà, ara s'ha de dir també, per exemple, durant quant de temps es conservaran aquelles dades, etc. etc. Aquesta és la idea de ser l'amo. El tema de la licitud deia que les dades només es poden tractar si hi ha una base jurídica que permet el tractament. Aquí el reglament preveu una llista de supòsits en què es pot tractar les dades, consentiment, que ja no val tàcit, el consentiment ha de ser inequívoc, hi ha d'haver una acció positiva, però hi ha molts casos en què no cal consentiment, que és que hi ha l'exercici, o que és necessari per a una missió d'interès públic o l'exercici de potestats públiques, les competències administratives. Evidentment, quan algú entra a la presó, doncs segurament tractareu les seves dades sense, no cal el consentiment de la persona, del reclús, no cal que si no em consenteix no podré tractar les dades i acumular informació en el seu expedient. És evident que sí, igual que quan et para un poli perquè t'has passat un semàfor en vermell, no cal el teu consentiment. Per què? Perquè la base jurídica no és el consentiment aquí, és l'exercici d'una potestat administrativa. En aquest punt, la directiva preveu unes bases jurídiques específiques, en l'àmbit de la directiva estic parlant, perquè és evident que l'àmbit és molt concret, policial, judicial, etc., i atorga doncs, a les institucions competents aquesta possibilitat. Una altra pauta o regla general a tenir en compte és el tema de la limitació de la finalitat. Quan tractem dades ha de ser amb unes finalitats determinades, explícites, legítimes. No podem pensar, com que tinc les dades personals d'aquesta gent, les puc tractar, li puc donar qualsevol ús per qualsevol finalitat. No, això va en contra de la idea de protecció de dades, de que les finalitats han de ser concretes i legítimes. Hi ha unes limitacions. Un altre principi molt important és el de minimització de les dades personals. Això abans ja el teníem com a principi de proporcionalitat. El tema és, tractem només les dades que siguin necessàries per a la finalitat perseguida.
Ara fa una estona estava aquí a una reunió a l'escola per un curs que hem fet fa un temps, el primer curs, un MOOC d'aquests massius per internet que va fer l'Escola d'Administració Pública, que l'han fet 1.700 persones, i quan la gent es donava d'alta, tu em vas dir que l'havies fet també? No. Quan la gent es donava d'alta, perquè tu m'hauries dit que això no estava bé, quan la gent es donava d'alta a la plataforma, els demanava les seves dades, no? I una de les dades que et demanava era la data de naixement. Per fer un curs virtual, una plataforma que diríem et pots donar d'alta després de que la teva organització t'hagi autoritzat fer el curs, etc. Home, la data de naixement és una dada absolutament sobrera. A més, el profe que era jo veia la data de naixement de tothom. I dius, jo per què ho vull això? No? A mi em feia nosa aquella... Hi havia gent que ja va veure que allò sobrava i va posar dades fictícies, clarament. Es veia que allò no era la data real. Però sempre que recollim dades i sempre que tractem dades, hem de ser capaços de reflexionar si aquella dada realment és necessària per a la finalitat que perseguim. Perquè de vegades allò, la resposta és simplement bueno, és que sempre ho hem fet, sempre hem recollit aquesta dada. Però realment no hi ha una raó que justifiqui. Per tant, les dades han de ser les pertinents. I en la línia de minimitzar el tractament de dades, de reduir al mínim el que és tractar dades personals, hi ha aquest concepte nou que us he dit de la pseudonimització. Sempre que puguem tractar dades pseudonimitzades sense identificar la persona, fem-ho. Més principis, el d'exactitud. Les dades han de ser exactes, actualitzades, posades al dia. No podem tenir informació personal obsoleta, desactualitzada, errònia. Això està vinculat a un dret que té tothom, que és el dret de rectificació, que es posin bé les seves dades personals. Un tema nou del reglament, que va una mica en la idea que ja existia de proporcionalitat. No només hem de tractar les dades només les necessàries, sinó durant el temps necessari. I això ho diu expressament el reglament quan parla del principi de limitació del termini de conservació. Aquesta idea que moltes vegades tenim de dir bueno, conservem aquestes dades per si algun dia les necessitem. Vés a saber. Això és contrari a la protecció de dades. No podem conservar dades per si algun dia les necessitem. Ara s'obliga, cada vegada que recollim dades, hem d'informar les persones afectades de quin serà el termini de conservació d'aquelles dades. I si no som capaços de dir tants anys, haurem d'informar sobre els criteris. Els criteris, per exemple, doncs, mentre el reclús estigui intern. Ja sé que no us agrada això, però seria un criteri. Podríeu dir mentre el reclús estigui intern i no sé quants anys més, posem pel cas. Que quedi clar, una cosa és conservar les dades i una altra cosa és conservar la documentació. Perquè pot ser que s'hagi previst la conservació permanent de la documentació per un valor que té històric, etc, etc, però saber la persona concreta potser no té cap rellevància. O sí. Vull dir que són coses que poden ser diferents. Però en tot cas, és una regla que fixa el reglament i la directiva de tenir clar quin és el termini de conservació. Hi ha més pautes importants, el tema de la integritat, la confidencialitat, és a dir, tot el tema de la seguretat de les dades, que els tractaments que es facin, doncs, que no passi això que va passar amb la sentència de la Manada o del cas Gürtel, amb poques setmanes de diferència, unes d'una manera i unes d'una altra, van difondre dades aparentment anonimitzades i a l'hora de veritat no ho era. Bueno, el tema, com dic, de la seguretat també és un factor molt important. Una de les coses que ha canviat el reglament europeu, i tots n'hem de ser conscients, és el concepte de la responsabilitat proactiva. El que diu el reglament i la directiva és que cada responsable, és a dir, cada entitat que tracta dades personals, ha de ser proactiu en el tema de complir amb la normativa de protecció de dades. I no només ser proactiu i no esperar que em diguin exactament què he de fer, sinó de jo fer reflexions, fer anàlisis, fer aquestes preguntes de dir això ho necessitem. Doncs tota aquesta idea no només s'ha de fer de manera proactiva, sinó que a més cada responsable ha de ser capaç de demostrar que compleix. La idea aquesta de la comptability, de dir tu proactivament t'encarregues de donar compliment al reglament
i a més és capaç de demostrar, estàs en condicions de demostrar que compleixes amb el reglament. Quan deia el tema de que les dades personals, de que és dada personal qualsevol informació vinculada a una persona, és evident que hi ha tipus de dades i dades. Les dades relatives a condemnes penals, per exemple, són dades que es consideren de categories especials, igual que dades de salut, ideologia i moltes altres, que s'hi han afegit, per cert, algunes noves, el tema de les empremtes dactilars, amb la finalitat d'identificar de manera unívoca una persona. Abans no era dada especialment protegida, ara se li diuen categories especials. Aquesta ha passat a ser dada de categoria especial, i en canvi hi ha una que era abans categoria especial, per exemple els expedients disciplinaris que poden incoar-se contra funcionaris, això era una dada especialment protegida i ara deixa de ser-ho. Ara passa a ser dada personal però no de categoria especial, que no vol dir que a partir d'ara es puguin anar explicant a tothom els disciplinaris que tenim, però són dades personals i s'han de protegir, però deixen de ser, tenir aquesta consideració a la normativa de protecció de dades. Què més? Com a drets de l'interessat, el reglament preveu una sèrie de drets coincidents amb el que la directiva diu que els estats han de preveure. Per exemple, un dret molt important és el tema del dret d'accés, que l'Ismael en parlarà, sobretot en l'àmbit penitenciari ens ha donat moltes reclamacions, això, ara. Però bueno, sapigueu que haureu de seguir donant accés a l'expedient penitenciari a qualsevol intern que ho demani. El termini es manté d'un mes. Hem guanyat amb una cosa amb el tema dels altres drets, el de que era cancel·lació, que ara serà supressió, rectificació, que aquí el termini eren 10 dies, 10 dies per contestar. Ara s'unifica tot a un mes, amb el qual això tenim una mica més de marge. El tema de la informació, també en parlarà ell, de com s'ha d'informar, sobretot la informació que s'ha de facilitar a les persones. Que quedi clar el tema del dret d'accés. Tota persona, amb aquella idea de ser l'amo i saber en tot moment què saps de mi, la idea del dret d'accés és aquesta. Jo puc anar a qualsevol lloc i preguntar, escolta'm, tu què saps de mi? I vosaltres, com a organització que té dades personals de la gent, heu de facilitar aquesta informació. No només la informació, les dades personals que teniu, sinó també què feu amb aquelles dades, a qui li heu comunicat, durant quant termini està previst conservar, tota una sèrie d'informació vinculada a aquelles dades personals. El dret de rectificació, ja he dit que és el dret a que tothom es corregeixi les seves dades si estan inexactes o estan incompletes, i el dret de supressió va vinculat al tema del... això que diem del termini de conservació. En principi el dret de supressió, que és el dret que abans era cancel·lació, ara se li diu supressió o oblit. Dret a l'oblido segur que tots hem sentit, no?, el tema de Google, aquesta idea de que no pot ser que una cosa que apareix a internet en un entorn digital ja quedis allà retratat per sempre i que qualsevol pugui anar a Google, posar el teu nom i tenir biografies, no?, digitals de què has fet durant tota la teva vida. Quan ets una persona anònima en el sentit que no ets un càrrec públic, etcètera, etcètera. La idea del dret a l'oblit és aquesta. Però la supressió, el que està pensant és en la idea de les dades, quan ja no són necessàries, s'han de suprimir. Quan ja no necessitem aquelles dades personals per a la finalitat per a la qual les hem recollit, s'han de suprimir. I no només ho ha de fer d'ofici qui té les dades, sinó que la persona té dret a exigir la supressió, que és el que ens podem trobar, i ens hem trobat en algun cas, persones que diuen, escolti'm, jo ja no estic a la presó, suprimeixi les meves dades. Ho deia Canceli en termes anteriors, aquí tenim un tema del bloqueig que, bueno, dic res, un minut. El tema del bloqueig, abans la llei deia, la LOPD, la cancel·lació dona lloc al bloqueig, i el bloqueig era una mica agafar aquell expedient, guardar-lo en un armari tancat en clau, els altres també estan tancats en clau, però aquest, com allà només hi pot anar una persona molt concreta, queden, diríem, fora de les vies habituals de tractament. Això era el bloqueig. Ara el reglament no parla de bloqueig. La situació que tenim és que parla de suprimir, no de cancel·lar, sinó de suprimir. Hi ha un projecte de LOPD que parla de bloqueig. Jo no sé si és per convicció o més per seguir la inèrcia de la situació que teníem abans. Jo no sé si un cas després en podem debatre, però la figura aquesta del bloqueig et permet conservar unes dades sense tractar-les habitualment. Però el cert és que el reglament no parla de bloqueig en cap moment, no ha previst aquesta possibilitat de bloquejar.
parla de limitar tractaments en determinats supòsits, però no està pensant en aquest supòsit en què s'ha aplicat la supressió. Bueno, sapigueu que quan una persona exerceix els seus drets i no s'atenen en el termini d'un mes, no es fan efectius, doncs pot anar a l'autoritat de control, en aquest cas en el vostre àmbit és l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. I jo ja acabo, si un cas, i comentes tu, Ismael, i després si hi ha preguntes o... No? Doncs ja. Només una cosa, abans he dit que el fitxer desapareix, però que quedi clar que això no vol dir que ja no hem de portar un control del tractament de dades que fem. Hi ha una obligació que tindrem, que és tenir un registre d'activitats de tractament. Tothom a l'administració haurà de tenir controlats quines són aquestes activitats de tractament. Inclús en l'àmbit de la directiva es preveu una cosa més, que és el registre d'operacions de tractament, que és el que ara coneixem com registre d'accessos, que saber en tot moment, això per exemple la policia, la policia ja ho té, no sé si en el vostre àmbit queda també constància d'això, depèn. Bueno, la policia, quan hi ha un poli que entra a mirar les diligències policials que s'han obert a algú, queda rastre, igual que l'hospital, queda rastre quan un metge entra a la història clínica d'un pacient. Doncs el registre d'operacions és això, que quedi rastre en tot moment de saber quina persona, quin funcionari ha entrat a consultar això. Bueno, amb això acabo de moment, i segueix Ismael, després en parlem. Gràcies. Hola, bon dia. Jo intentaré fer una visió una miqueta més aplicada a l'execució penal, tot i que el Carles ja ha explicat bastants conceptes. Jo el primer que us volia veure, el que ha explicat ell, ara mateix, execució penal, tothom té la pregunta de què se'ns aplica. És complicat, però també és còmode, perquè si dubtes què t'apliques, pots aplicar també la norma que millor et vagi. En teoria, no se'ns aplica el reglament. Aquest famós reglament estem exclosos. Llavors tenim una directiva que en 2 anys cap país europeu ha tingut l'interès d'aprovar-la, excepte Itàlia, que estava a punt d'aprovar-la, però tothom sabreu que ara mateix Itàlia tampoc està per aprovar normes. Amb la qual cosa, ara mateix no tenim cap país europeu que tingui una directiva. Aquesta directiva el que ve a treure una miqueta de dins del reglament, un àmbit que s'entén que ha de ser una miqueta més fàcil, per una banda, compartir dades policials de l'administració de justícia penal i execució penal entre els països, però alhora no minvar les proteccions que hi ha. De fet, s'ha de buscar el joc de la diferència entre la directiva i el reglament perquè és molt similar. Sí que té unes petites diferències que ara veurem, però ens deixem una situació que no està clara, que és en tot allò que no diu la directiva, què apliquem? La LOPD, perquè de fet no està derogada, o el reglament? També la veritat que com la directiva s'assembla tant al reglament, no aplicar el reglament també seria absurd. I de fet aquí al departament estem aplicant el reglament. El que és veritat que també hi ha alguna coseta de la LOPD que ens va molt bé, com el bloqueig de dades, que com sabem que també està el projecte, doncs és una figura que defensem, tot i que potser no fa falta ni com a bloqueig. Ara parlarem. Què és el que diu la directiva amb diferència del reglament? El que busca és això que hem parlat, harmonitzar les dades policials, judicials i evidenciaris, doncs sap el crim transfronterer, la compartició de dades, ve a posar un marge en una cosa que ja s'estava fent i que s'estava fent a banda de les LOPDs de cada país que sortien de la directiva de l'any 95, doncs perquè diguem que els coartava o estaven fora del seu àmbit d'aplicació. Per exemple, el tema de penitenciari d'execució penal no estava exclòs de la LOPD. Moltes vegades s'havia defensat des de la Direcció General que se volia interpretar com si fossin dades policials de persecució de delictes quan no ho són, perquè ens interessava en alguns àmbits no estar sotmesos a l'LOPD. I ara el que es fa és posar un marge perquè tots els països facin les normes, diguem, amb una mica d'homogeneïtat, tot i que ja veurem com queda, perquè de l'antiga directiva de protecció de dades van sortir tantes LOPDs a tots els països i hi havia països que no ens semblaven en res. O sigui que tampoc sabrem si funcionarà gaire bé. Per exemple, una cosa que permet fer són tractaments, com comentava el Carles, perfilats, per sospitosos, condemnats, víctimes, testimonis i compartir-los. Però sempre compartir aquestes dades dient si són dades objectives o són apreciacions, o sigui, permet fer apreciacions sobre persones i compartir-les entre diferents administracions. O sigui, sospitosos no perquè jo pensi que tinc una... No, perquè m'assembla que aquest és sospitós i li passo a Interpol i li passo a Romania i Romania me les passa a mi. Que diguem que són aquest tipus de tractament dins del reglament estaria una miqueta, a no ser que tinguéssim unes normes, unes lleis específiques a cada país que ho permetessin, estaria una miqueta trontollant. També amb el tema de la legitimació va una miqueta més enllà. O sigui, només permet fer aquests tractaments de dades a les autoritats públiques
i a més que tinguin aquestes competències per les normes, o sigui, delimita més qui pot tractar aquestes dades, o sigui, aquí és un reforç. No fa més fàcil tractar les dades sensibles, no baixa les garanties, i tot i que no hi ha limitacions de drets de les persones en la pròpia directiva, sí que preveu, una cosa que també preveu el reglament, que les pròpies normatives dels estats poden limitar, o sigui, les persones quan estan sotmeses a un procediment penal tenen limitat a l'accés, per exemple, a l'expedient judicial, i als interns doncs, també. O sigui, no vol dir que no tinguis el dret, sinó que el tens limitat. A vegades està tan limitat que és com pràcticament no tenir-lo. D'acord? Però bàsicament només això és la diferència. Tota els principis i tota l'estructura que hi ha i la baixada burocratització que hi ha en aquest reglament comparat amb la LOPD, doncs sí que està. O sigui, és molt més fàcil treballar a nivell tècnic d'això, tot i que jurídicament hi ha molts conceptes que, com són del legislador europeu, no té clar ningú encara com els aplicarem, com per exemple la figura del delegat de protecció de dades. Llavors, què hem de fer igualment i què estem fent, què s'ha fet al departament? Doncs abandonem el concepte de fitxer i documentem els tractaments. Què ha passat amb això del tractament? El tractament és un concepte molt més ampli. Ens hem adonat que estructures creades abans com fitxers, una miqueta pensant en registrar-los i en fer una ordre que tardava un any, quan la gent ara ha omplert unes fitxes i hem fet tractaments, s'han dividit en múltiples tractaments. De fet, han aparegut tractaments que no teníem ni declarats. Per exemple, aquí al CECFE aquesta sala, per exemple, es pot llogar i de fet es lloga en peces privades. Doncs no estava cap fitxer aquest tractament de dades. I fent aquest sistema que estem fent ara, no de fitxes de tractaments, ha aparegut, dic, mira, portem no sé quants anys llogant i no havíem donat mai d'alta, ara ja no ens podeu multar, o sigui que ja podem dir-ho. D'acord? Són temes com aquests. I en tot penitenciari igual. Penseu que està el fitxer de població reclusa, que és un macrofitxer que pràcticament ho té tot. Ara us ensenyaré una miqueta. Segurament es podria dividir o no en diferents tractaments si estàs parlant de que són diferents àrees que la fan o diferents finalitats. S'han revisat els consentiments. La gran sort que tenim l'administració i aquest departament en especial és que pràcticament no tenim quasi res que vagi sobre el consentiment de la persona. La biblioteca que està a aquesta banda d'aquí, del CECFE, i poca cosa més. Quasi sempre estem complint o directament una obligació legal o exercint un poder públic que tenim, o el que m'encanta, que és el de la missió d'interès públic, que és tan ampli que s'està posant en molts llocs i ningú sap ben bé què vol dir una missió d'interès públic, però va molt bé perquè va per justificar-te. S'ha d'informar més i millor a les persones interessades, això és complicat. Un dels temes és que li has d'informar a les persones quant de temps tindrà les seves dades. Ens hem adonat, tots els departaments, quan hem estat fent això, que la majoria de departaments no sabem ni quant de temps tenim les dades. De fet, les tenim, com les podem tenir, les tenim indefinidament, perquè se'ns acaba la norma i encara les tenim. Hi ha àmbits on estaria més justificat i hi ha àmbits on estaria menys. Per exemple, hi ha taules d'avaluació documental que et diu quant de temps pots tenir un currículum, però jo estic segur que vaig a determinats llocs i trobo currículums de fa 10 anys, perquè tot i que digui 4, 2, 4, 6 anys, no s'han eliminat. En altres àmbits, sí. La figura que ha parlat el Carles de l'encarregat del tractament, que és una figura que no és tan estranya, tenim múltiples encarregats del tractament. De fet, el Departament de Justícia és encarregat del tractament del Consejo General de Poder Judicial per tot això que fem per l'Administració de Justícia. Nosaltres som encarregats del tractament també. És una figura que al final, perquè no sigui una desviació de la responsabilitat, doncs ara està més regulada i més exigida. Penseu que si no ets responsable o no ets encarregat del tractament, no tens responsabilitat sobre el que passi. Si ets un treballador d'un responsable que fa malament les coses i tu les fas com ella et diu, però la fas tu malament, la culpa no és teva, és del teu responsable. Si tu estàs treballant per un responsable i t'apartes de la línia de treball que has de fer i actues com si les dades fossin teves, llavors tu esdevens responsable i per això ets sancionable. D'acord? O sigui, els casos que hi ha hagut en aquest departament de responsabilitats personals ha sigut gent que s'ha endut la feina i ha decidit fer una altra cosa amb aquestes dades perquè m'interessa i està fora de la finalitat i fora de les mesures de seguretat. Però si el CIPC, que és una aplicació que s'està canviant ara, que ara hi ha una que es diu CIEP, que s'està fent poquet a poquet, però tardarem any, si en algun mòdul, en algun tipus de mesura no la compleix, tu encara que el facis servir no és culpa teva, la culpa és del departament que no l'ha pogut implementar encara la variació, d'acord? És com els centres penitenciaris, els moderns, els temes físics els compleixen molt bé, els antics doncs potser no tant, al igual que els jutjats. També parla d'avaluar l'impacte de la privacitat, que és una altra també una novetat que també s'ha de fer, que has de pensar sempre en això que jo tracto, aquestes dades, quin impacte té en la privacitat de les persones.
tant o perquè tracto dades molt sensibles, com pot ser l'àmbit penitenciari, o perquè tracto moltíssimes dades de molta gent, encara que no siguin tan sensibles, cosa que a nosaltres en això no tenim tant agúnia. Un dels grans canvis, no sé si algú se sabia abans com anava això de les mesures de seguretat, les mesures de seguretat és tot això que fem per protegir les dades, que al fons, com a treballadors, és el que ens interessa. Jo què haig de fer? Haig de tenir usuari un password, haig de tancar aquesta porta, puc accedir a això o no a l'altre, tinc aquests permisos, no tinc els altres, això són les mesures de seguretat. Això és l'últim que haurem canviar. Per què? Perquè passem d'un model que era el que teníem, que les dades es protegien en funció de lo privades que eren. Hi havia tres nivells, bàsic, mitjà i alt. Per exemple, les dades de l'espai penitenciari eren dades de nivell alt, perquè hi havia ideologia, llavors tot s'havia de protegir com nivell alt amb tota la bateria de mesures que tenia el reglament. Ara aquest model és diferent. Aquest model és, bueno, jo quines dades tinc, què faig amb elles, en quin entorn faig, quin risc suposa això, contextualitzes molt més, llavors dir, vale, doncs un cop he fet això, jo crec que haig de fer servir aquestes mesures de seguretat. Amb la qual cosa, situacions que passaven abans on havien d'aplicar mesures excessives, potser eren desproporcionades, desegures per algunes coses, o en altres que voluntàriament nosaltres elevàvem el nivell perquè tot i no ser dades de nivell mitjà o alt havien de protegir-les, doncs ara permet fer, no carregar de mesures de seguretat com gent que li dic als jutjats que, per exemple, que diuen que els armaris han d'estar tancats permanentment, fins i tot durant la jornada laboral, i la gent se'n riu, que diuen, obrir l'armari, treure el paper, posar-lo, torno a tancar l'armari, el deixo aquí sobre, em vaig esmorzar, torno a ficar, torno a posar l'armari. D'acord? Aquestes coses doncs les podem modular una mica. Tot i que no ens oblidem que hi ha un afany de regular, i no només hi ha la LOPD, hi ha una cosa aquí, això que diu ENS, és l'Esquema Nacional de Seguretat, que és una norma administrativa, que sí que va per bàsic, mitjà i alt, i sí que implementa tota una sèrie de mesures. Hi ha normes corporatives, etcètera, etcètera. O sigui, el problema està que no només ens diuen les normes des de protecció de dades, sinó des de la normativa administrativa també se'ns diu, com la gestió penitenciària, com protegir-les. I aquí s'ha de fer les famoses taules que tens d'equiparació de mesures de seguretat. S'ha de seguir formant el personal que tracta dades de caràcter personal, o sigui, la formació és obligatòria, d'acord? No pot passar, com cada cop que ve el Consejo de Poder Judicial, va a un jutjat i li pregunta als funcionaris, i ho fa, i ho fa cada setmana, que va. ¿Usted ha recibido un curso? I diuen, ah, no, de protecció de dades, no, ni idea, no. Llavors, obren acta, ens l'envien, mirem els treballadors d'aquest centre, mirem, i sí que tenim que fer els cursos, però o no tenia ganes de respondre o no li va quedar prou clar. O sigui, és una infracció. Tothom ha de rebre, és igual que els temes de prevenció de riscos, tothom que treballa en dades personals s'ha de formar. No hem trobat ningú en aquest departament que no tingui accés a dades, amb la qual cosa tothom s'ha de formar. De fet, hi ha uns cursos online, que no sé si algú de vosaltres l'ha fet, a part dels específics. S'ha de fer un protocol de violacions de seguretat, això és cada vegada, primer que ens hem d'assabentar ràpid, quan tenim una violació de seguretat. Una versió de seguretat greu, no que algú oblidi una contrasenya. No es pot semblar xino, però n'hi ha, n'hi ha dotzenes i centenars a l'any a la Generalitat, en els nostres sistemes. Saber quina violació has tingut i saber qui està afectat per en 72 hores avisar al responsable, a l'autoritat i a la persona afectada si és possible. Penseu que Yahoo t'avisa 5 mesos després que li han robat les contrasenyes del correu, o sigui que a nosaltres 72 hores ens sembla molt bé que el legislador ho hagi posat, però ja veurem si en 72 hores ens hem assabentat que ens han robat alguna cosa primer. I després la figura que comentava el Carles del delegat de protecció de dades. És una figura que a la Generalitat els RSI, que és això que hi ha aquí darrere, que és el responsable de seguretat, ja ho venien fent, els que ens dedicàvem a implementar mesures i a coordinar-les, venien fent com delegats de protecció de dades, encara que no tothom ho feia igual, i aquí la norma europea ha agafat el model que tenen ENS de la comissió i ha creat una mena de figura allà al mig, entre independent i subordinada, entre interventor, àrbitro, no se sap ben bé què, i assessor, que jo crec que el que fa més fàcil la feina de l'autoritat, perquè quasi tens un allà dins i permet que arribis més enllà, i dona una miqueta més de serietat al tema de l'aplicació de la normativa, que en funció del tipus de responsable hi ha departaments, hi ha ENS que ho fan, s'ho prenia més en sèrio o menys en sèrio, també en funció de lo que l'autoritat el sancionava o no, i llavors els anava incitant a complir la normativa. El consentiment. Bé, consentiment bé perquè no li demanem el pres per res. Mentida. O sigui, el nucli de l'expedient penitenciari no necessitem el consentiment perquè tenim l'activitat coberta des de algunes vegades és compliment de l'obligació legal, que és el més còmode. Altres són exercicis de potestats públiques definides a la llei, que ja estem una miqueta més àmbit, no? Que aquí és on, bàsicament on estem
a la part penitenciària amb alguna cosa que sí que està especificada a la norma, i després tenim la missió d'interès públic, que crec que és aquest gran comodín que ens servirà per fer moltes coses en temes de rehabilitació, temes que no són exactament obligatòries, coses que fem d'anar més enllà, que està dins de l'esperit de la nostra competència però no està com a tal. Tot així, esperarem a veure amb el temps fins on ens deixen arribar amb aquesta justificació. També està la part del contracte. Quan estàs dins d'un contracte, tots aquests tractaments que fas per executar no fa falta el consentiment. El problema del consentiment ara, i que suposo que tothom haurà tingut molt clar, perquè us haureu rebut correus de revistes que no sabíeu que estava subscrits i de serveis que no us en recordàveu, és que el consentiment ha de ser express, no ha de ser tàcit, ha de ser inequívoc i amb una acció afirmativa. O sigui, vamos, que ha de ser express, pràcticament, perquè és... Podem perfilar una miqueta. Explicaré algun cas. Sí, però són difícils d'entendre també. En el fons, que has de tenir el consentiment i has de poder demostrar que el tens. És com el dret d'informació. Per què l'intern, quan entra, signa aquella fulla del CIPSE i si es nega el funcionari diu per què? Perquè hem de demostrar que hem informat. No tenim el mateix nivell d'obligació que amb el consentiment, perquè si tu tens un procediment on segur que la persona passa per allà i allà està la informació, segur que està informada. En aquest cas, pel col·lectiu que és i per sancions que vam tenir fa uns anys, doncs informem i recollim la prova de la informació, però no el consentiment. Ens podem plantejar que alguns, no és el moment ara, però potser sí que algunes de les coses que ha fet sí que estarien basades en el consentiment, no el nucli de l'expedient penitenciari, però sí que hi ha alguna altra activitat. De què hem d'informar ara? Que sí que ho fèiem i s'ha de canviar, ja us dic ara que en el CIFCE s'ha de canviar, encara. Doncs ara el sistema que es busca no és aquella clàusula de, en el compliment de l'article 5 de l'LOPD que es feia, que es posava aquí en el formulari, aquí sota, amb la lletra més petita possible, així darrere millor, que no molesti, sinó ara el que es demana és que un formulari tingui una informació bàsica, fins i tot massa bàsica. Els departaments estem posant una miqueta més informació perquè dius, sessió de dades, sí, n'hi ha. Bueno, sí, n'hi ha, ja que dius que sí, n'hi ha, digues una miqueta cap on van. En principi és, sí, n'hi ha. I quatre coses més, identificar qui és el responsable i enllaçar-te a una informació detallada, que a veure si funciona aquí, que sí que funcionarà, que per exemple, aquest és l'apartat del Departament de Protecció de Dades, tots els departaments ens hem posat d'acord, amb això ha sigut un hito, i els hem fet tots iguals, tots els departaments, bueno, alguns veureu que és una mica freelance, però en principi tots els departaments ens hem posat igual, i per exemple, la persona que entra amb un centre penitenciari, que ja sabem que no arribarà, que està el problema perquè no té l'ordinador, i tingués allà una informació bàsica, entraria aquí dins, s'aniria a població reclusa, o sigui, directament aniria aquí, el tema és que directament apareixeria aquí, i aquí l'informem en un altre idioma, de qui és el responsable del tractament, la Direcció General de Serveis Penitenciaris, i et posa les dades de contacte al delegat, que és, diguem, que és l'intermediari que has de fer servir per exercir els teus drets, la finalitat del tractament, efectuar la gestió integral de la població reclusa, etcètera, etcètera, quant de temps conservarem les dades, i aquí tenim una paragrafada molt llarga per dir que no sabem quant de temps les conservarem, que també l'hem consensuat als departaments, perquè no... I a més, linkem al Departament de Cultura, on explicarà la part arxivística de l'expedient. La legitimació, veieu quina és, l'exercici de poders públics i missió d'interès públic en relació amb el Reial Decret de traspàs que ens dona la competència, la llei orgànica 179 general penitenciària i totes les normes de desplegament, o sigui, no va ser amb el consentiment. Expliquem aquí són els destinataris principals de les dades, òrgans judicials, ministeris fiscals, representants consulars amb el consentiment de l'intern, Ministeri d'Interior, forces i cossos de seguretat, síndics de greuge, una novetat, hem de dir a la gent que tenim encàrregues del tractament i què fan per nosaltres, abans la gent no sabia que tenim empreses o altres administracions que ens feien coses, doncs no, que sapigueu que tenim encarregats, en serveis TICs, en gestió documental, etcètera, etcètera, que no som nosaltres. I a excepte d'això no hi ha cap altra comunicació. I se'ls explica quines vies de reclamació n'hi ha i quins són els seus drets. Els seus drets són aquests que hem parlat, que veieu que són els drets que ha comentat el Carles, excepte un que no has comentat, que és el de la portabilitat, que és un dret estrella, però la portabilitat no opera. En l'exercici de potestats públiques no opera la portabilitat. Perdona que t'interrompi. Un reclus podia dir, escolta'm, aquesta presó que estic, passa'm les meves dades a una altra presó. Sí, és que no tenim l'obligació de fer-ho. Però... Sí, però vull dir, no com a dret de portabilitat, que no està pensat el dret de portabilitat en l'àmbit del sector públic.
El dret a l'oportunitat és això, és jo soc pacient d'un hospital o un centre mèdic, me'n vull anar a un altre i tinc dues opcions, o li dic que li passi les dades o vaig amb un pen i dic dóna-me-les a mi d'una manera que jo vagi allà i les incorpori. L'administració tenim lleis que ens obliguen a la interoperabilitat, d'acord? Llavors, això sí, si tenim algun tractament basat en el consentiment, sí que podria demanar la portabilitat. O sigui, jo podria anar allà i demanar que em donessin tot el meu historial de recollides, no vull provar-ho, però en teoria no s'ha de tensionar tampoc. D'acord? El tema serà com traslladem l'execució penal i com informem amb uns usuaris que, per exemple, ara abans anava el funcionari, ara no, ara el funcionari del Ministeri de Justícia li llegeix la sentència a través de videoconferència. O sigui que ja la pròpia normativa entén que ni ell és capaç d'entendre la sentència i se l'ha de llegir. O sigui, també que ha sigut també tot un el tema de que la Ministeri de Justícia notifiqui a través del nostre sistema i no tingui que venir, doncs aquí el dret d'informació doncs ja el solventarem com puguem, però sapiguem que és això, que estem informant i que hem de demostrar-ho a efectes del que ens interessa, però que no estem demanant el consentiment. D'acord? El dret d'accés, veig aquí algun secretari d'algun centre que és molt amic d'aquests accessos. El dret d'accés és allò que fa un intent quan es demana accés al seu expedient i en lloc de demanar-ho com si fos un expedient normal administratiu, anar així de bones, ho demana invocant la protecció de dades, que ja ens està avisant, no? Ens està avisant que vigila, que vaig per aquí, que és un procediment, que tens un mes per contestar-me i com no m'agradi, anirà a l'autoritat i vindrà i t'obrirà un expedient. D'acord? El model actual, després de certs problemes de fa uns anys i de potser un relatiu abús dels interns, que no saben que no poden fer-ho, no sé si encara es manté de l'any, No, es manté. 6 mesos. 6 mesos ara, mira que bé. El projecte es preveu 6 mesos. 6 mesos. O sigui, ara 6 mesos pot tornar a demanar-ho tot. D'acord? El model actual que feien servir ara, que es va consensuar després de múltiples resolucions de l'agència, és que quan algú demana l'accés a tot l'expedient, i vosaltres sabeu millor que jo que hi ha alguns expedients que són només tenir que recollir-los és una feinada i més són enormes, se li demanava amb l'índex de vicissituds que concretés, perquè moltes vegades demanava tot, però realment només volia alguna cosa. A vegades amb el secretari o el jurista parlava amb ell 5 minuts i ja el tenia. A vegades volia encara una quantitat molt gran de documentació i se li podia oferir la consulta presencial, tot i que des de centres em comentaven que no poden tenir un jurista 3 hores allà tampoc amb ell. I també se'ns permet, i es fa, i alguns centres ho fan amb bastant d'èxit, és demanar la taxa. Si vols les fotocòpies d'alguna cosa que ja se t'havia comunicat i no la tens, doncs pagar la taxa des del peculi i algunes d'aquella i concretava una miqueta més la petició. Però encara hi ha tot, hi ha algun que diu no, todo, 5.000 còpies i pago la taxa. Doncs té dret a fer-ho. El que sempre ens diu l'agència, que no tinguem recursos per fer-ho, no vol dir que no haguem de complir la normativa. I finalment, deixo molt per sobre, això de la conservació, ja ho ha comentat el Carles, ara tenim el gran problema que se'ns ha dit des de la Agència Espanyola, des de l'Autoritat Catalana, que la conservació permanent de l'expedient penitenciari, diguem que no és proporcional, com a mínim no pot prevaldre per sobre del dret d'un intern, en aquest cas són 2 exinterns, que fa 8 anys em sembla, o sigui, no són exinterns de fa 40 anys, que van demanar la cancel·lació dels antecedents i demanen la cancel·lació de l'expedient penitenciari. I l'autoritat ha entès que el model que teníem de bloqueig no era suficient o no l'hem sapigut. Encara és un procediment que encara no està resolt, estem en fase de recurs. Però que sapigueu que hi ha el dret a l'oblit, que s'ha posat molt de moda, que és la supressió, quan entenem el dret a l'oblit, quan implica que jo l'he fet, l'he esbombat i no només tinc que suprimir-lo jo, sinó que he d'intentar que la difusió que tingui sigui menor, amb la qual cosa aquí no seria un dret a l'oblit, jo tinc que seria una supressió, i tenim el gran conflicte de que no estem preparats ni a nivell de sistemes ni a nivell de gestió per eliminar l'expedient penitenciari d'algú que va sortir fa 8 o 10 anys i potser pot tornar a entrar o no, o potser té algun document que ens servirà per alguna altra causa, o etcètera, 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 sobre millor que nosaltres, a part de la rehabilitació, etcètera. Llavors és un tema molt polèmic, suposo que tots estareu amb mi que no el podem suprimir i que alguna cosa haurem de fer per complir la norma. Moltes gràcies. Molt bé.
si acas fem un torn de preguntes, sí. Un petit torn de preguntes abans de que comenci la següent ponència, sí. Perquè anem... Puc dir un parell de coses ràpides, si no sap greu. És que el tema de, això és important, el tema de la taxa de, que això dissuadia quan hi deies a un intern, no? Si vols còpia de... Perquè realment no ho volia tot. No, no vol tot, ho demana. Però siguem conscients de que ara això potser canvia, perquè el reglament diu que, i la directiva igual, estic amb la directiva ara, diu que només es podrà, o sigui, només en el cas de que la petició sigui d'accés, sigui manifestament infundada o excessiva, que és el cas de repetitiva, llavors podreu o bé cobrar un cànon razonable o bé denegar, però cobrar un cànon només preveu quan sigui excessiva o repetitiva, per tant, la primera vegada que et demana, potser, i diu, ha de ser gratuït, no sé jo si podríem aplicar la taxa, perquè d'està previst. Llavors, el tema d'això que deies, no, el típic que vol el seu expedient administratiu, tal, tal, que quedi clar, nosaltres això fa molt temps que ho defensem, quan una persona demana vull accedir al meu expedient a veure les meves dades, està gestionant el seu dret a la protecció de dades, que és vull saber què saps de mi. Una cosa és quan tens un procediment administratiu en tràmit, allò, instrucció, no, iniciació, instrucció, resolució, que hi ha un dret previst al procediment administratiu per fer al·legacions, etcètera, etcètera, que està el dret de defensa. Però quan vols saber... Jo vull anar al meu expedient de funcionari, jo vull veure el meu examen com se m'ha corregit, això són, és un dret de saber sobre mi, per això és un dret a la protecció de dades. I he dit que posaria un exemple de consentiment inequívoc no explícit o no exprés. Quan participeu en una oposició, per exemple, el que passa és que estem acostumats moltes vegades a fer posar la creu en casos en què no caldria, tu ho has dit molt bé, la majoria de vegades no cal consentiment explícit de marcar la creu. Quan tu presentes un formulari per participar en una oposició o per enviar-te un currículum a la bossa d'interins de no sé què, és evident que la persona que fa allò lliurement t'està consentint de manera implícita, que no tàcita, sinó implícita i inequívoca, a que tractis les dades per gestionar aquell procés selectiu. I no cal fer-li marcar la creueta. Vale? En canvi aquí, tu i a mi sí que ens han fet marcar la creueta, sí. Perquè ens gravin, sí. Perquè no és estrictament necessari per fer la ponència que hi hagi una càmera que després s'utilitzi. Aquí sí que cal consentiment. I per acabar, perdona, el tema de les violacions de seguretat és important també, perquè és un canvi, com bé ha dit l'Ismael. No sempre, com deies, si t'oblides la contrasenya, però clar, si perds un pendrive d'aquests que teniu, on hi ha dades personals, això d'entrada és un incident de seguretat i caldrà documentar-ho al registre intern d'incidències, perquè s'ha de tenir un registre d'incidències o violacions. A partir d'aquí s'obre un ventall de possibilitats. Hem de dir, aquesta incidència, aquesta violació, implica un risc per als drets i llibertats de les persones, aquí tenim les seves dades. Si el risc és improbable, diu el reglament i la directiva, no cal notificar a l'autoritat. Si és improbable. Si jo perdo un pendrive que està encriptat i al cap de dos dies el trobo i està encriptat i no ha passat res, és improbable que hi hagi un risc per a les persones de qui tinc les dades allà. Però si el risc és probable, per exemple, perquè he enviat un correu electrònic sense còpia oculta a persones diverses, imagineu-vos que envieu a reclusos amb el seu correu electrònic, ja sé que no passa, però hi ha àmbits en què, home, que enviï el correu electrònic a persones i que aquelles persones després poden fer un ús il·lícit d'aquell correu electrònic o altres dades per perjudicar la reputació, temes, ja no dic contrasenyes, per poder entrar al banc, etc etc. A partir d'aquí, si hi ha un risc s'ha de comunicar a l'autoritat en 72 hores i si el risc és alt, cal notificar-ho als interessats, que és el que va fer Twitter fa un temps, Yahoo, casos que han passat que s'han vist que hi ha incidències i es comuniquen als interessats. Perdona que, bueno, volia matisar alguna cosa. Molt bé, moltes gràcies. Fem sí. Un torn petit de preguntes i, sí. I després passem a l'altra ponència. Sí, jo volia preguntar, bueno, em dic Lluís Bau, soc jurista de Brianzú. És per fer una pregunta. Aviam, nosaltres ens trobem, com els companys, tenim accés a documentació, a informació sensible, sobretot per exemple en temes sanitaris. Per exemple, quan tractem, per exemple, hem de fer una proposta de progressió a tercer grau per malaltia inguarible o quan tractem d'informació, per exemple, d'interns amb patologies psiquiàtriques.
Moltes vegades els professionals de medicina, siguin psiquiatres, siguin els metges, ens donen documentació sobre la salut de l'intern. Quin és el límit que tenim nosaltres per tractar aquesta informació, que a més és una informació moltes vegades molt concreta, molt específica i personalíssima, no? Ja no estic parlant, per exemple, d'això, de classificacions en tercer grau. És a dir, quan et passen un paper amb un diagnòstic mèdic d'un pronòstic infaust a un curt termini, aquest documentació la podem introduir en el... Està clar que no, bueno, almenys nosaltres no ho fem, l'hem d'introduir en el PUC, l'hem d'informar al jutge com la tractem, perquè és clar, vull dir, tens un document que amb un certificat mèdic, que, però clar, és rellevant a l'hora de donar o fer una proposta de tercer grau per una llibertat condicional, o a l'hora de, per exemple, quan tens un intern, per exemple, amb una patologia psiquiàtrica greu, que informem el jutge d'aquesta patologia, informa el psiquiatre, però per exemple el jurista, per exemple, també l'ha d'informar, o només hem de dir que té una patologia sense especificar quina és. Són termes que són complexes perquè tampoc la documentació la tens, però després no saps exactament quin és el límit per on t'has d'aturar, en definitiva. Contesto jo? A veure, és d'aquelles respostes que potser quedaràs igual, però és que hauràs de utilitzar totes aquelles dades que siguin necessàries per a les teves funcions. És a dir, si tu per justificar un informe, no, que estàs proposant o estàs enviant a un jutjat una determinada mesura, és necessari fer notar que hi ha una patologia, si la patologia concreta és irrellevant, doncs no la posis, com tu molt bé indicaves. Però de vegades pot ser necessari indicar quina és la patologia, inclús transcriure alguna diagnòstica feta al metge o enviar algun informe. Estem en un àmbit en el que, a mi així d'entrada, tot i que no hem tingut cap cas exactament així, no l'he analitzat en profunditat, però ho veig absolutament raonable que sigui necessari tractar aquestes dades encara que siguin de categories especials. Estem parlant d'un entorn, les presons, que té les seves singularitats, que d'alguna manera això passa perquè esteu a les presons, si la gent estigués fora doncs estaria a l'hospital, no? Per tant, diríem aquesta intromissió legítima que hi ha en la vida privada de l'intern, a mesura que està privat de llibertat, entenc que pot haver casos com aquest en què justifica aquest tractament. La idea o el xip que sempre hem de tenir és de no anar més enllà del que és estrictament necessari. Això ens hi hem trobat en altres àmbits, en àmbit contenciós, hi ha gent que es pensa, recordo, vam anar contra un hospital perquè un jutge havia reclamat a un hospital la història clínica d'una persona amb motiu d'una acció judicial civil, d'una baralla i els danys que reclamaven, etcètera, etcètera. El jutge va demanar a l'hospital la història clínica d'aquella persona i va agafar la història clínica sencera des de que va néixer fins que tenia no sé quan, 20 i pico d'anys, tal. El que volia el jutge era l'incident de l'atenció mèdica prestada amb motiu d'aquella baralla. I allà, a l'enviar la cosa de quan era petit, van aparèixer tema d'abusos sexuals, de menors, etc. És evident que era absolutament innecessari enviar aquella informació. L'hospital deia, home, és que m'ho va demanar el jutge. Dic, ja, però és que tu abans d'enviar aquesta informació especialment protegida, li havies de dir al jutge, escolta'm, concreta'm quina informació vols. I si el jutge hagués dit, la vull tota, doncs llavors l'envio tota, però jo li hauria explicat, la meva obligació com a hospital era dir-li al jutge, escolta'm, senyor jutge, que aquí tinc informació que potser, si em dius amb quin episodi, no?, o quina atenció mèdica tu vols saber, jo t'ho envio. Per tant, és com el cas de responsabilitat patrimonial, jo no sé si vosaltres que teniu moltes demandes de responsabilitat patrimonial, suposo que teniu una asseguradora com a Departament de Justícia, la companyia asseguradora pot arribar, que és part codemandada, diríem, és part interessada en el procediment, pot arribar a accedir també als informes mèdics, perquè és rellevant, des del punt de vista del dret de defensa, perquè és qui pot haver d'acabar pagant, a l'hora de determinar una lesió o un problema, saber dades de salut. Per tant, depèn del supòsit. Sí, això em queda clar, però per exemple, en el cas concret de la informació sensible, introduir-la després, per exemple, en el protocol unificat
de classificació que és d'accés per tothom, és rellevant, ho he de fer o mira, en aquest cas m'ho reservo? En aquest cas, per exemple, recursos humans, per temes d'adaptacions de lloc de treball i temes de permisos, i a més el vostre, els recursos humans, la vostra direcció general, tots aquests temes que els arriben de salut, quan ells els veuen, diuen es procede i destrueixen la documentació, perquè si el subdirector general diu procede i està, no tinc per què conservar aquesta documentació. I a vegades són de familiars, del fill que té no sé què, en temes de violència. Llavors, en aquest cas, si tu jurídicament, si que tu ho posis en un informe, això ja té aquesta jurisdicció, sempre es podrà tornar a demanar. Però que tu el conservis de forma incorrecta és un risc de seguretat enorme. O sigui, només l'has de conservar si l'has de conservar, si no... Llavors, moltes vegades hi ha coses que donem fe, la posem, certifiquem i ens guardem l'altra. Diu, pues, és que no cal, sí, perquè un cop ho he donat... Sí, sí. Fem una pregunta més i passem a l'altra ponència. Bon dia. El meu nom és Sergi, soc de Puig de les Basses, jurista. Per fer l'estudi criminològic d'un intern, a vegades cerques informació als jutjats de les altres causes, d'altres condemnes que hagi tingut. Jo entenc que aquesta actuació ve legitimada pel propi fet de fer l'estudi criminològic i no té que haver cap problema. Sí, efectivament, si entra dins el marc de les vostres funcions i és necessari per fer-ho, és a dir, no ens hem d'obsessionar tampoc a vegades que ens fa por, com sortia ahir al Telenotícies, algú ho comentava abans, no? Això de que algú va a l'hospital a visitar un familiar i demana l'habitació i li diuen no li dic per protecció de dades. A veure, no hem d'arribar a un punt també de perdre el nord, és a dir, si el que hem de fer, ningú millor que tu sabrà si realment és necessari per fer aquest estudi o aquest informe que tu has de fer, si és necessari tractar aquestes dades o no. En tinc jo, vaja. Sí. I a més el problema el tindrà el jutjat que te l'ha donat a tu. Sempre ho dic. Sí. Quan te l'has donat a tu, em pregunten, puc demanar? Dic, tu demana. Si no són, el problema el tindrà ell que te l'ha donat. Correcte. Que és el que no tenia que haver-te-la donat. Que és el que... Bueno, el jutjat normalment no posa problemes. Per això... Sí, el jutjat no és un àmbit especialment sensibilitzat amb el tema de protecció de dades. Hi ha moltes teories, alguns juristes que diuen que el que no hi ha a l'expedient no existeix, però jo crec que difícilment pots fer un estudi criminològic d'una persona que té moltes causes fora, que no han entrat a presó, és a dir, l'expedient penitenciari, i per tant és del tot necessari saber les condemnes que hagi tingut. Sí, sí. I és més, jo penso, això és una altra qüestió, que l'ideal seria tenir accés a la fulla històrico-penal, que és on realment figuren les condemnes de cada persona. Però això són paraules majores. No, això vindrà. Això vindrà. Saps que s'estan interconnectant molts sistemes? La Ministra de Justícia és l'última que s'està interconnectant. Però... És que una cosa, per exemple, és que pugui haver un registre de condemnes, que pugui haver un accés per part dels organismes competents i sigui necessari per fer aquests estudis. I una altra cosa és el que dèiem de l'expedient penitenciari sencer, que el grau de detall de coses, no, que hi ha allà de la vida diària de l'intern a la presó, doncs segurament que hi ha coses que està justificat conservar inclús amb el nom i cognoms, perquè si no no podrà saber. En canvi hi ha altra informació que potser hem d'eliminar. Gràcies. Bé, pues, moltes gràcies. Segurament pues, ni dona per més preguntes. Jo també tenia alguna. I... Una més? Una més. De legitimar el dret d'accés a l'expedient del propi intern, i has dit que demanem la concreció de les dades a través de l'índex de vicissituds i també el tema de les taxes. Jo suposo que això és una praxis que fem als centres penitenciaris, però no hi ha una regulació específica, perquè és que nosaltres ens hi trobem molt, i llavors també has dit, Carles, que no es podia demanar això de les taxes, que el reglament ho diu. Fins ara nosaltres avalàvem aquest, vam arribar una mica a un acord, perquè assumíem que demanar accés a un expedient penitenciari de no sé quants milers de folis distorsionava el funcionament del servei.
però clar, el fet que estiguis a la presó no et fa perdre els teus drets fonamentals, sí el de la llibertat però no de moviment, però aquest, el de la protecció de dades, no el perds. Llavors vam dir que havíem de trobar una manera i vam trobar aquesta, de dir, tu ensenya-li d'entrada l'índex de vicissituds, que et concreti el que vol, perquè moltes vegades hi ha moltes coses que no vol, i a partir d'aquí li ensenyes, o si vol còpia, nosaltres vam assumir que si demanava còpia que es cobrés la taxa per cada còpia, però jo el que he alertat ara és que amb el reglament europeu sembla que només permet això dels costes proporcionales en cas de peticions abusives o repetitives o excessives. Clar, si l'intern et ve per primera vegada, difícilment li podràs dir... El del dret d'accés sí que regula que puguis demanar que concreti la petició. Per exemple, el de videovigilància ja et demana que demanis, diguis el lloc on estàs i dues hores. I en el dret d'accés sí que està previst que tu, quan et faci un dret d'accés, quines dades té també el Departament de Justícia? Sí, però... diu que concretis el fitxer, que pots concretar quan, perquè algú per exemple pot anar a l'Ajuntament de Barcelona o al Departament de Justícia i dir-te vull accedir a totes les meves dades, i a l'Ismael dir-li, escolta'm, concreta'm aquí en el fitxer de personal reclus, de no sé què, de sí, cursos, de tal. Però si ho feu, cap problema, perquè, i de fet la nova LOPD sí que ha previst això, però la nova LOPD està allà a Madrid tramitant-se, de moment no la tenim, que és un problema que tenim. Sí. Que, una cosa és que tinguem estiguem atents de què diu, què dirà la nova LOPD, però de moment no és llei allò. És una llei que s'està tramitant i veurem com acaba. Llavors, jo crec que és una pràctica que ningú et qüestionaria que diguessis, escolta, concreta una mica, però si et diu, ho vull tot... Sí. Doncs tot. Bé, moltes gràcies per les vostres ponències i per la vostra participació, i donem pas a la següent ponència. Molt bé.